la Junta Directiva que tinc l'honor de presidir, seguint les recomanacions de la direcció esportiva, encapçalada pel DECO, vam decidir que la persona més idònia, que reunia les condicions que considerem ideals per dirigir el primer equip de futbol, era Hansi Flick. Ho diem per la seva experiència, per la seva cultura de l'esforç, disciplina, per la seva confiança en l'estructura del club i, sobretot, pel que fa referència al treball fet a la Masia, al futbol base. Pensem que és la persona més capacitada, ets la persona més capacitada, Hansi, per donar aquest nou impuls que volem donar al nostre primer equip i, a més, per fer front als reptes que ens depara el present immediat. I puc sentir el carrer que aquest és un gran club i tots els bons sentiments que transmet. Les primeres setmanes hem tingut molts jugadors de la Masia. He dit moltes vegades, vull dir gràcies a la Masia per treballar amb aquests jugadors és molt divertit. In every second, so the thing what I say, what want to have from them, it's the quality, it's vull parlar de la seva qualitat, la seva intensitat, always focused, you know, i sempre concentrats what we are doing, amb el que estem fent, en l'entrenament,